could just wait. Here we go. Tonight all the monsters gonna dance. We're coming to get ya. Pues a nosaltres el que més ens agrada del Halloween és les disfresses i les activitats que fem. I també ens agrada a la tarda el berenar terrorífic i totes aquestes coses. A mi m'agrada molt quan ens maquillem l'un a l'altre i surt coses estranyes una miqueta. Calling all the monsters.